m'ha donat. Un bon amic m'ha donat uns papers de Pep de l'Horta. És una pàgina oscura i ardent de la nostra història. Hi ha una remor de canyars i ja s'escolta, remota, la gran veu del caragol. Tristesa, valor i còlera. La impressió que vaig sentir l'he sentit ara altra volta. Pep de l'Horta, una figura més llegendària, indòmita. Ombra i ombres i més ombres. Retornen la nit, incògnita, en uns relats breus i sols la fama de Pep de l'Horta. M'he estimat molt la vida, no com a plenitud, cosa total, sinó posem per cas com agrada la taula. Ara un pessic d'aquesta salsa, oh, i aquest ravenet, aquella el tendre, que diu d'aquest just. És sorprenent el fet d'una cirera. M'agrada així la vida, aquest got d'aigua, una jove que passa pel carrer, aquest verd, aquest pètal, allò. Una parella que s'agafa les mans i es mira als ulls, i tot amb el seu nom petit sempre en minúscula, com aquest passerell, aquell melic, com la primera dent d'un infant. He amat els meus pares, he amat els meus germans, he amat la meva filla, he amat la meva dona, he amat el meu ofici, he amat la meva casa, he amat el meu carrer, com he amat el meu poble, i he amat la meva pàtria, he amat la meva vida. He amat les gens anònimes, he amat totes les coses. He pecat molt, Senyor, he sofert molt, Senyor. He amat l'amor, perquè ella m'ha fet amar molt més. Assumiràs la veu d'un poble. Assumiràs la veu d'un poble, i serà la veu del teu poble. I seràs, per a sempre, poble. I patiràs, i esperaràs, i aniràs sempre entre la pols. Et seguirà una polseguera. I tindràs fam i tindràs set. No podràs escriure poemes, i callaràs tota la nit, mentre dormen les teues gens. I tu sols estaràs despert, i tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir, et pariren per a vetllar, en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble, i és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble, caminant entre una amarga polseguera. Vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà, però, silenci, car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula, amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat, com no siga la del teu poble. Potser et maten o potser se'n riguen, potser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. Ars poètica. Arrengleraves, pacient la pena, en cavallons de desvalgudes síl·labes, silenciant, per dignitat, la ràbia, coses que passen. Aportaries, com ho fan els doctes, procediments de l'amargura estricta i trencaries, com l'ametla fosca, síl·labes dures. Altres vindran que les dolces tombes, túmuls de pols amb estatura humana, de l'estupor i tristes ens traguen conseqüències. Seus i contemples el ramat de tombes, en els dia del secà, solar. Fumes, distret, mentre el ponent s'agrupa, la pols dispersa. Molt estimulant, acatarà els poetes que m'estimen. Sempre que puc, i encara que no puga, practique molt aquest lent exercici, ofici vell de molt cautes astúcies. Crec que això em ve un gran benefici de musical i ritual al principi. Arribarà el dia que hom dirà, quantíssim bé reben els nostres versos, dosificant les síl·labes només i accentuant cadascun al seu lloc. On parlarà de censura la quarta? Et dura mal de caps, Virgili. Et dura mal de caps, Virgili, aquesta nova ecloga. No t'adones bé d'allò que has fet. Has tocat el misteri. Nosaltres, que passem com a poetes, cantem o ben al tim, t'ho concedes, certes banalitats. Tu toques el misteri, arribes al misteri, mires el sol sense parpellejar, però aquesta nova èfloga, Virgili, et dura mal de caps. Els uns diran, paraula de César, els altres, parla d'un Déu únic. Allò que val és el misteri, el pur misteri estricte en què tu l'has deixada. No la toques ja més, Virgili, creu-me. La llibertat. Cantava el dia com un vers senzill, el recorria una aigua popular. Flotaven illes de corbelles, punys, oh font alegre de la llibertat.
Desencaixades les finestres, els balcons volien cantar. O llum clara i sense cadenes, dia del cigne rescatat. Enamoradament enamorada, la vida que pujava com el pa, il·luminant el desig i l'alegria. O font tranquil·la de la llibertat. S'avançaven els cantons, volava l'ocell de la pau. Els enamorats s'hi sentien com un amor com una mar. Bastien edificis, feien mobles, treballaven la fusta de la pau. Les alors es covaven entre els versos o font serena de la llibertat. Cançó de les dones. Cante per tu, cosa fina, un canteret d'aigua clara, tendra com un julivert per l'amor atalantada. I cante també per tu, per a la dona casada, que baixa la botigueta i d'una grinya a la cara. Cante per totes les dones la cançó que més m'agrada. Cante per tu, mare meua, i cante amb molta esperança. Amb un amor infinit, triant ben bé la paraula i pegant-li foc després amb el llumí de la ràbia. Perquè les dones treballen i mantenen l'esperança, i per si algun dia ve, tenen la taula parada. Elles no saben qui esperen, però esperen que això basta. I damunt la taula posen un plat i un got d'aigua clara. Els amants. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Ferozment ens amaven del matí a la nit. Tot ho recorde mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys, han passat moltes coses. De sobte, encara em pren aquell vent o l'amor i l'olorem per terra entre abraços i besos. No comprenen l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliment i teles. I que els perdone el cas senyor López Picó. Es desperta de sobte com un vell huracà i ens tomba en terra els dos, ens ajunta, ens empeny. Jo desitjava voltes un amor educat i en marxa el tocadiscos, negligentment besant-te, ara un muscle i després un pesó d'una orella. El nostre és un amor brusc i salvatge i tenim l'enyorança amarga de la terra, d'anar revolcons entre besos i arraps. Què voleu que li faça? Elemental, ja ho sé. Ignorem el petarca, ignorem moltes coses, les estances de Riba i les rimes de Becker. Després, tombats en terra de qualsevol manera, comprenem que som bàrbars i que això no deu ser, que no estem en l'edat, i tot això, i tot allò. No havia a València dos amants com nosaltres, car d'amants com nosaltres en són parits ben pocs. Aquest any miserable, 1963 després de Crist, serà molt recordat i molt amargament. Vicent Ventura, desterrat a Múnich o París. Joan Fuster, a Sueca. Diuen pel veïnat que escriu de nina i circula un tenebrós presagi. Sánchez Warner recorre, perplex, la ciutat. Jo escric i espero amb sort, mentre pels carrers de València la gent, obscena, crida i crema un llibre. El mort que no s'havia mort en casa. El mort que no s'havia mort en casa el dugueren a casa, agrapat. Tots, i es despenjava un braç del mort, i el cap se'l ficava dins la butxaca a l'altre. Tots es duien, solícits, raonant-li, com si l'haguessin tasmat el conyac. I mitja barra li penjava al mort, i aquell que li buscava les ulleres com si buscàs, entre espardenyes, un gerani per posar-li a una orella, com si fos el detall que li faltava. Tocaren a la porta, obrir la dona, i li deixaren en el bancalet, i encara algú va dir, no som ningú. Tot ho esperaves del teu fill, el gran foc dels garbons. Tot ho esperaves del teu fill, te'l veies créixer, parlar en castellà. Et pensaves un dolç futur de confortants poltrones de vímet al carrer de Mendizábal. Si ara et pregunten pel teu fill, no saps res d'ell, del món. T'inventes uns retalls de cartes que no reps. I dolça el penses en algun lloc, parlant en castellà amb els senyors, fumant amb els senyors. Si abans te'l veies, te l'inventes ara. Sol en la casa de brancudes vigues, del corral ample i oblidat, amb una conca entre els peus, te'l penses, te l'inventes. Amarga dona del meu poble, mare. Aquestes ratlles. En soledat escric aquestes ratlles. Soc a un racó qualsevol del país, exiliat per dignitat estricta, com amagat per alguna vergonya. Escric el nom, com llunyà del meu poble, endarrerit per les profundes boires, amb un delit que per pudor em calle. València, de cap a peus em sé, i evoque molt la pàtria remota, una llunyana pàtria. No et diré, anem ací. No et diré, anem allà. Només et diré, anem. Quan ja sigui arribada l'hora, jo t'he de dir això només. Anem.
i jo sé que aleshores te vindràs. Jo clouré dins de la meua mà la teua. Em miraràs a penes, jo en riuré. Estaràs nerviosa i miraràs el sol. I de sobte, després, em miraràs també, i també te'n riuràs. I així, vull dir rient-nos, i amb la teua mà grossa, dins la meua, anirem. No deixarem de riure, i deixarem darrere quasi totes les coses. Poble, casa, carrer, pares, amics, parents... I no les deixarem, no les recordarem. De sobte, tot això deixarà d'existir. O mai no haurà existit, com nosaltres. Nosaltres tampoc no érem abans, serem només de sobte. Un incís, en recorda irremeiablement d'Adam i Eva a son llit del paraís. Tots nus, amb el cap abatut sobre el pit. Te'n recordes? El meu poema es diu Per exemple. Els anys de la postguerra foren uns anys amargs, com no foren abans els 30 anys de la guerra. Per a tu, per a mi, per a tants com nosaltres, per als mateixos homes que varen fer la guerra. La postguerra era sorda, era amarga i feroç. No demanava còleres, demanava cauteles, i demanava pa, medicines, amor. Anys de cauteles, de precaucions i tactes, de pactes clandestins, conformitats cruels. Ens digueren un dia, la guerra s'ha acabat, i botaren els marxes i arrencaren les canyes, i ballarem alegres damunt tota la vida. Acabada la guerra, fou allò la postguerra. S'apagaren els ribres estellats en els llavis, i sobre els ulls caigueren terrallines de dol. S'anunciaven els pits, punyents sota les teles. Un bull d'amor creixia tenaç a l'entrecuix. Eren temps de postguerra, s'imposava l'amor. Brutalment s'imposava sobre fam i cauteles, i fou un amor trist. L'amor brut, esgarrat. Un sentiment, no obstant, redimir la vilesa que varen perpetrar innocents i cruels. Plens ja de cap a peus d'obscenitat i fam. Res ja tenia objecte, la guerra, la postguerra, i qui sap, al remat, sols ens calia viure. I després de palpar-nos feroçment, brutalment, arribàvem a casa i duien les mans buides. I encara ens miren ara les mans buides a voltes, i ara sentim l'espant que llavors no sentíem, i plorem per aquella puresa que no fou, per aquella puresa que mai no hem pogut viure, que no hem pogut estar en cap banda, mai. Arreplegaven un cabàs els càlids. Arreplegaven un cabàs els càlids excrements dels cavalls per camí vell. Seria sacerdot, seria bisbe. El forner li ensenya a llegir i escriure. Coneixeria el món, com solen dir, confessaria contes i marqueses i faria un discurs davant el rei. El tornaria en boig, al cap dels anys al seu poble, i tornava a la infantesa. Era un infant entre els infants, tenia por al capbot dels homes, medrosíssim. El feu adult, un dia, lentament. La mà al teu muscle, vell, reconegut, te deia espai, el net de Nadalet. Tenia un fill, el vaig criar donant-li. Tenia un fill, el vaig criar donant-li allò que diuen educació. Vaig resar molt a Sant Antoni. Sempre estava agenollada davant una estampa recolzada en un pitxer. Creixia el fill i me'l mirava, trèmula. No l'entenia com parlava amb els senyors, però parlava amb els senyors. S'ha obert camí, li resa a Sant Antoni. No sé res d'ell, no sé res d'ell. Li resa al patriarca Sant Josep. Em sent concilia Santa Rita. El veig, el pense, desvetllada. No puc parlar amb ell. No sé res d'ell, li resa a Sant Miquel. Un sonet per al vi que és com Déu mana. Un sonet per al vi que és com Déu mana, un sonet per al vi i el pa i la sal. Diria l'alegria general que arruïssa, estovallit, java i agrana. A l'estiu comprarem la persiana i arreglarem la conca per Nadal. Si tenim en agost meló tendral, buscarem en setembre la magrana. Anirem a les festes de Sant Roc i mirarem com cremen el castell i arribarem a missa al segon toc. I avui per ella i l'endemà per ell riurem i plorarem a poc i un altre dia es trencarà el cordell.